Fa 50 anys que Ràdio Manresa transmet en directe els partits de bàsquet de l'ICL Manresa. Aquest any fa just 50 anys que l'aleshores CD Manresa jugava al Pujolet i va aconseguir l'ascens a la primera divisió de bàsquet. Per aconseguir-ho, va haver de jugar unes fases a Cartagena i ho va haver de rematar a Berga perquè a Manresa no hi havia pista coberta. Així ho explicava en un vídeo que va locutar i dirigir el propi Vicenç Comas, que va ser el primer locutor de les transmissions de Ràdio Manresa. Es va jugar a Cartagena i quina perspectiva d'un dels partits veiem en aquesta imatge. Al produir-se l'ascens, la secció de bàsquet del Centre d'Esports Manresa s'independitza i dona pas a una nova denominació, encara que amb el mateix esperit. Se'n dirà Manresa Esportiu Bàsquet. El 17 de novembre del 68 s'inaugura el primer pavelló del Congost, que va ser construït en 50 dies. Se'n digué a la premsa nacional el Milagro Manresano. Des d'aleshores i fins ara, Ràdio Manresa ha transmès tots els partits del bàsquet Manresa a l'elit, hagin estat a lligues estatals o europees, i són moltes les veus que han passat per la transmissió de la ràdio. Ràdio Manresa continua explicant partit a partit tot el que esdevé al voltant de l'actual ICL Manresa.